Amb un dinar popular amb prop de 400 persones i el posterior ball han finalitzat els actes de la Fira per a la Gent Gran de Figueres. En aquest dinar hi han assistit molts regidors i l'alcaldessa de la ciutat, Marta Felip. Aquesta ha estat la quarta edició, amb més activitats que mai, com ara xerrades, projeccions, espectacles i la fira. Abans del dinar s'havien ballat sardanes amb la cobla Palafolls. Divendres, el grup teatral Tocats per la Tramuntana va representar Vaig ser ric una vegada a la Cate. Doncs, he perdut, però ja sé qui m'ha votat en contra. Però no dius que la votació era secreta? Sí, secreta era, però com que he perdut per 12 vots en contra i un a favor, i aquest únic vot a favor era el meu. El rock va ser protagonista a la Rambla. Sota el títol Xeruc 60, diferents grups van oferir un repertori que agrada a tots els públics. Així van tocar Músics Mix, Cava Brut, Los Tinieblas, Frank i les Guilles, el Veres Band i el jove guitarrista Guillem Camós. El dissabte va ser el dia central, amb moltes activitats a la Rambla. Les diferents entitats relacionades amb la gent gran hi van instal·lar els seus estands. Hi va haver tallers i actuacions al llarg de tot el dia i també s'hi va poder jugar a bàsquet i a tenis taula. Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana també es van afegir a la jornada, obrint els seus vehicles a les persones que hi van voler pujar i explicant detalls del seu servei públic. Petits i grans van mostrar la seva curiositat a la placeta baixa de la Rambla. Corals i escoles de dansa van oferir petites actuacions a l'escenari de la part alta de la Rambla. Cançons i balls amb protagonistes de diferents edats que converteixen la fira en un esdeveniment intergeneracional. Els amics dels 600 hi van portar els seus vehicles i tres exjugadors del Barça es van convertir en els convidats de luxe de la jornada. Charlie Reixac, Josep Maria Fuster i Pere Valentí Mora van despertar la simpatia dels assistents, que s'hi van fer un munt de fotografies. Tres mites vivents del barcelonisme i que faran les delícies de tots vostès. Els tres barcelonistes van conversar amb la periodista figuerenca de TV3, Laura Brugués, recordant anècdotes i opinant sobre el present del club. El dissabte es va tancar amb l'habitual fira show-espectacle amb coreografies esportives, balls tradicionals, balls en línia, playbacks, dansa i balls de saló. Just en el moment de l'esperada desfilada de vestits de paper, es va posar a ploure i es va haver d'interrompre. En aquest espectacle a la Rambla, seguit per un nombrós públic, hi van participar el Casal de la Gent Gran, l'Esbar Dansaire Figueres, l'Associació Gent Gran, l'Escola de Dansa Àngels Ballart i la Colla Dolça Tardor.